Hola! Aquesta sèrie que us porto avui és una sèrie que l'he titulada Improvisacions. L'idea d'aquesta sèrie és fer una pràctica des d'allò que jo estic sentint avui. És a dir, no haver decidit abans què practicaré, sinó realment fer aquesta escolta interior que m'ha de permetre saber què és el que avui em convé, què li convé al meu cos, què li convé a la meva ment, quin és l'estat d'ànim que tinc i, per tant, quin és el tipus de pràctica que necessito. Llavors, òbviament, jo la guiaré a la pràctica perquè vosaltres la pugueu fer a casa, però sí que m'agradaria que això us pugui ajudar o incentivar a trobar una manera de fer les vostres pràctiques i de trobar una manera de seqüenciar la vostra pràctica des d'allò més intuïtiu, des d'aquesta escolta interior. És a dir, no des del racional, sé que haig de fer flexions endavant, extensions, lateralitzacions, etc. i així decidir com construeixes la pràctica, sinó que quan tu decideixes fer una pràctica en solitari i sense seguir un vídeo, la manera com fas la pràctica, quina postura ve després de quina altra, sigui una cosa que no has de pensar, sinó que sigui molt més des del sentir. Perquè això voldrà dir que estàs refinant més aquesta escolta interior i que comences a fer la teva pràctica guiant-te per aquella informació que reps de dins, que al final és el que la pràctica de ioga ens suggereix. Doncs res, començarem per la primera en el següent vídeo. Gràcies per ser aquí. Namaste.